Sí, la veritat és que sabíem que seria un partit complicat perquè, bueno, primer el Cerdanyola té molt bon equip, està treballant des de fa molts anys, Toni Carrillo i el club estan treballant molt bé, i és un camp petit i és un camp difícil, és un equip competitiu, com tota tercera no és fàcil guanyar, i a més és un camp amb les dimensions molt petites, llavors es converteix en un partit on el joc és molt directe, hi ha moltes faltes i servei de banda, i córners, i situació molt de pilota aturada, i és complicat jugar aquests partits, no? Ells tenen una miqueta d'avantatge en el sentit que juguen cada 15 dies i és normal, però tot i així crec que ha sigut un partit competit. És veritat que hi ha algun moment de la segona part on ens hem trencat una mica i han tingut situacions. Llàstima una miqueta de l'ocasió clara que hem tingut al final de la primera part, l'última jugada de la primera part, que és un remat molt clar, però ara la dinàmica no és bona, és la realitat. Treballem bé els partits, però s'escapa. L'altre dia el mateix, amb un partit, jo crec que igualadet, i al final, al minut 80 i pico, perdem 0-1 amb l'Europa, i aquesta setmana igual, podíem haver empatat. Jo crec que potser guanyar tampoc hagués sigut just, però crec que l'equip havia fet mèrit per treure un punt, i més amb la situació que és cruel, perquè és quasi l'última jugada del partit, i els nanos, lògicament, l'entrenador i els jugadors, estàs fastidiat, perquè al final és zero de recompensa després d'un treball de 90 minuts, però és el futbol, a vegades les coses van bé i les dinàmiques són bones, i ara l'equip treballa, entrena bé, però al final no tens premi de punts. Hem d'intentar aconseguir una victòria com sigui, el més aviat possible. La part més positiva és que juguem dimecres, que així, els jugadors demà estaran fotuts, però dimarts tornarem a entrenar i dimecres tenim Lliga, i ja està, felicitar el Cerdanyola per la victòria i a continuar. No em treuen targetes mai, no em queixo mai de portes cap endins, però no, em sembla que porto 2 anys o 3 anys i crec que no he rebut cap groga, intento parlar amb els meus, ser intens amb els meus. És veritat que alguna vegada també li dic coses a l'àrbit, no vull dir que jo no digui res, però que no em queixo, el resultat no té cap res a veure a l'arbitratge, ni molt menys, res a dir. Vinga, vosaltres.